Els Gallarets Blancs és una de les obres que aquests dies s'exposen als aparadors de diversos establiments de Ripoll. El seu autor és en Gerard Costa, un alumne de cinquè de primària de l'escola Salesiana. Té un fons vermell que està fet amb esponja. Pels costats té com si estigués brut, negre, i al mig té una flor blanca. Altres estudiants del centre ripollès també tenen l'oportunitat de mostrar les seves creacions en públic. És el cas de la Sofia Linares amb una obra titulada El bosc. Jo he pintat com un bosc, però mig quadre era blanc i mig daurat i pel mig hi havia arbres negres. Salesian Ripoll ha impulsat per segon any consecutiu el projecte Open Art, pintures de tema lliure que els alumnes han realitzat a les hores de plàstica. La implicació dels establiments està clau perquè tothom les pugui veure. Nosaltres estem molt agraïts amb la gent de les botigues perquè molts també és el segon any que ens acullen. Iniciativa que en la primera edició va tenir molt bona acollida. Va donar peu a diverses anècdotes. L'any passat una nena de la classe, doncs un senyor li va voler comprar de fora i perquè li semblava molt maco. Les obres estaran exposades durant 2 setmanes.